està representada, doncs és una final. Després, esclar, ell havia el lloc que amb les festes cremant-se, però formava part de la cerimònia perquè tenen futur. La meva relació amb la universitat és molt primerenca, amb els estudis. Jo sóc el sisè fill de la colla de Can Torrents Bertrana, forners que tenen botiga o que tenien botiga a la plaça Verdaguer de Folgueroles. I com que vaig néixer en plena guerra, al gener del 37, doncs el pare no era a casa. Havien assassinat el senyor rector. Em varen batejar a casa la mare i la llevadora, la comadrona. I va passar l'oncle Pere, que era del Molí de Sau, i va dir va dir a la mare, que era el que feia 6 de germans, després encara en varen néixer 2 més, aquest estudiarà, tindrà estudis i portarà ulleres. Verdaguer, Balmes, eren la síntesi, diguem, del saber i de la formació i dels meus estudis. Recordo que quan estudiava els primers cursos em varen donar un premi que consistia en una biografia de Balmes que havia fet el rector del seminari. Un llibre en castellà que es deia La ejemplaridad de Balmes, però que, en tot cas, era un reforçament de la visió que es feia en mi per un cantó Verdaguer, que era el poeta del meu poble i que no podia pas tenir ningú que el pogués superar. I, per l'altra banda, Balmes, el pensador, que, d'altra banda, escrivia en castellà, també havia escrit algunes coses en català, però que havia passat a l'altra banda, a la cultura espanyola. Doncs aquests 2 focus varen formar en mi una visió que més enllà del seminari i més enllà de Vic hi havia coses que es deien universitat. Els meus estudis universitaris varen ser fora, primer a Roma i després la gran, oportunitat que vaig tenir a la Universitat Alemanya, a la Universitat de Tübingen, on hi havia hagut també crisis, però, esclar, la gran crisi que havien passat amb la Guerra Mundial i la superació del nazisme de Hitler i tot això. Però la Universitat de Tübingen s'havia regenerat i estava en plena activitat. I era un dia a la plaça de Tübingen que hi havia mercat i que hi havia l'Ajuntament i que hi havia botigues a l'entorn, que vaig dir: i per què això no pot ser a Vic? Fent una comparació, una mica forçada, però vaig intuir que també això podia existir a Vic, perquè era una ciutat, en certa manera, capital d'una comarca amb ciutats o petites ciutats, però al mateix temps, en la proximitat del Ter, que representa tota la industrialització del país. Una industrialització que demana també estudis, i no estudis només, mitjans, sinó estudis superiors. Quan vaig començar a parlar d'universitat, hi havia molta gent que m'escoltava, intel·lectuals i algun professor que ja havia tornat, també era a la universitat, però ja era a la universitat, franquista, doncs em deien: vols dir, Torrents,
no menyspreaven, però no tenien en compte la importància que havia tingut la Universitat de Vic, que havia tancat el rei Borbó, Felip V, havia tancat totes les universitats de Catalunya. Es pot parlar de genocidi universitari a Catalunya. És a dir, el genocidi consistia no solament en tancar les universitats que hi havia a Catalunya, sinó en crear una mentalitat entre la gent que aquelles universitats no valien res i que Catalunya era incapaç de tenir universitats bones i que, per tant, no valia la pena que ens hi amoïnéssim. I això era una idea que predominava també, fins i tot, al seminari. I aquell, vols dir, Ricard, que em deien els amics, vols dir que això no és somiar truites? Doncs bé, sí, mira, si és somiar truites, somiem-ne i a veure què surt. L'Ajuntament i el Bisbat eren els que formaven el patronat del Col·legi de Sant Miquel, que era un col·legi de molta tradició i que aquest s'havia mantingut després de tancar la universitat i s'havia mantingut aquests col·legis. I llavors allò va ser la plataforma que va donar tota l'empenta en el projecte universitari. Quan em van fer director del Col·legi de Sant Miquel, que, esclar, em donava un cert poder sobre tot un professorat que era de Sant Miquel, però que també era del Pare Coll o de l'Escorial o altres escoles. I llavors vaig trobar gent que incondicionalment varen fer l'opció aquesta amb mi. No vaig deixar d'empènyer, començant amb, diguem, per baix de tot gairebé, que és l'escola de mestres. Però, esclar, l'escola de mestres era ja de rang universitari. El primer grau, el primer cicle, era una de les carreres de 3 anys, de 3 cursos, i una de les carreres en què jo veia, al Col·legi de Sant Miquel, veia gent capaç i preparada per tirar endavant el projecte de començar no la universitat, sí, de començar la universitat, però per baix de tot, per una carrera de 3 anys que podia reunir nois i noies a l'edat aquesta que després del batxillerat volien estudis superiors. Fins que hi va haver, a més, la troballa genial, que aquesta me la va proporcionar l'arquitecte en Manel Anglada, amic meu, que aquí hi havia una fàbrica que s'havia tancat i que calia fer-ne alguna cosa. I va ser quan a Miramarges va sorgir el nucli de totes les instal·lacions que s'hi han anat creant. Això semblava que era una utopia, però això es va anar imposant. Traspassar la via del tren era una cosa que semblava que no s'hi comptava. I tot Vic, pel cantó de Ponent, s'acabava amb la via del tren. I els estudis universitaris començats amb aquesta escola de magisteri varen trencar aquesta barrera. Però hi havia la barrera de facultat. Calia fer aquest pas de facultat. I vaig veure que el camí era començar amb una facultat de traducció, que n'existien a Catalunya, ja hi havia la Universitat de Barcelona i em sembla alguna altra, però va ser l'ocasió que ens va permetre fer aquest nou pas, és a dir, passar d'allò que era una escola universitària a una facultat, passar d'allò que era
una habilitació de 3 anys i tal, a la llicenciatura i passar d'una investigació, diguem així, corrent, passar a la recerca. I això, doncs, ho vàrem començar amb la facultat de traducció i interpretació. I això, doncs, també es va produir gràcies al ple suport que hi va donar l'Ajuntament. A l'època en què hi havia els alcaldes, Jacint Codina, Ramon Montanyà, o hi havia també regidors que eren alhora diputats, com l'Enric Castellnou, és a dir, polítics que tenien influència en el govern de Catalunya, perquè al capdavall s'havia d'aprovar pel Parlament una llei de reconeixement de la Universitat de Vic. Un cop vàrem tenir l'Escola de Mestres, em vaig plantejar crear una editorial de forta envergadura, vàrem començar amb llibres d'ensenyament, perquè des de la direcció del Col·legi de Sant Miquel es notava la manca de llibres bons, didàctics, i hi havia gent competent, capaç de fer-ho. I així vaig proposar de fer EUMO, que vol dir Escola Universitària de Mestres d'Osona, i obrint camí en terrenys nous, com era el català, com a llengua que no era ensenyada a cap nivell. I la proposta d'EUMO era crear unes col·leccions de llibres de tots 3 nivells. El nivell infantil, com a llibres de text. El nivell d'ensenyament a mestres que entraven en l'òrbita de l'ensenyament del català, que no hi havia, o la tradició s'havia acabat. I el tercer nivell, que era el de la ciència, tant lingüística com pedagògica. I vàrem crear una editorial muntada sobre aquests 3 punts. Ningú havia pensat que calia crear mètodes d'ensenyament de català a no catalanoparlants, sinó, i la majoria, castellanoparlants. I això va ser una de les idees força que va empènyer EUMO Editorial, no només la creació literària, sinó també la creació didàctica, pedagògica. I amb això la col·lecció aquesta de textos pedagògics va tenir-hi també una influència notable. Però, a més, EUMO va permetre també la branca literària, on vàrem incorporar Miquel Martí i Pol, creant una col·lecció de poesia que es diu Reduccions, que encara existeix. El nom el va proposar l'Antoni Pous i a la direcció de seguida hi van ser els 2 poetes, diguem, que en aquells moments eren representatius de Vic, que eren en Segimon Serrallonga i en Lluís Solà. I varen publicar poetes com l'Antoni Pous, però ja amb molta varietat de títols, des de Leonardo Sciascia fins a David Lodge o bé Franz Kafka, que ho vaig traduir jo mateix, La carta al pare, com un text important tant des del punt de vista de la llengua com des del punt de vista del pensament. I vaig traduir aquest que era el somni de la meva vida, de traduir Hyperion, perquè jo ja portava les referències de Carles Riba a Hölderlin, que era una de les idees que tenia Carles Riba de traduir-lo, però va morir i no ho va poder fer. I llavors, amb aquests 2 exemples, La carta al pare de Kafka i l'Hyperion de Hölderlin, en alemany, tots 2, marcava una mica la línia
del futur. La universitat la concebia com un nucli no per donar títols i per anar a estudiar i sortir-ne, sinó com un complex de cultura, sense professors que, a més de la seva especialitat, tinguin un altre, diguem, objectiu, doncs em semblava que no podia ser, i la biblioteca doncs, va passar a ser dirigida per en Segimon Serrallonga i l'editorial, que vaig concebre també amb el disseny, i que en el disseny doncs, l'Anton Granero va ser decisiu perquè doncs, es va fer càrrec del disseny, com doncs, els altres col·laboradors meus, com en Jaume Puntí, que doncs, era l'administrador i que va agafar les edicions com una autèntica empresa que va donar doncs, molt èxit. O l'Enric López, que doncs, va també cohesionar el que era l'ensenyament pròpiament dit a l'escola de mestres, més el que es feia doncs, a la universitat.